El recinte de l'Escola Industrial és l'antiga fàbrica Batlló, que va tancar doncs, a mitjans de la segona meitat del segle XIX, per entendre'ns, em sembla que era el 1889, després de patir un incendi, un atemptat, etc. I en un moment determinat, diguem-ne, amb l'impuls també que no es pot desvincular d'una certa renaixença cultural, política i institucional a Catalunya, es va optar, diguem-ne, per posar-hi en l'Escola Industrial. De fet, la Diputació de Barcelona a la primera dècada del segle XIX se'l va fer, perdó, del segle XX se'l va fer seva, posar-hi una escola industrial. Això, diguem-ne, va patir o es va beneficiar de l'impuls educatiu, de l'impuls formador, de l'impuls, diguem-ne, estructurador de la societat, de l'impuls de la visió de futur que va tenir la Mancomunitat de Catalunya, i aprofitant alguns edificis que havia de l'antiga fàbrica Batlló, doncs es va començar a construir diversos espais per donar lloc a diverses institucions educatives. Amb aquests 90 anys d'història, diguem-ne, els avatars d'aquest espai han sigut diversos. Han sigut diversos perquè han vist, diguem-ne, impulsos, frenades, tornar a reprendre, diguem-ne, una determinada idea de ciutat, d'universitat, d'espais formatius, de vinculació amb el món industrial de la seva època, i èpoques, diguem-ne, d'aturades absolutes. Des de la Diputació de Barcelona ens proposem completar en certa manera l'obra de la Mancomunitat i acabar aquest auditori, que va quedar, diguem-ne, en l'estat en què avui el veiem, des de 1929. Aquesta és una acció que fem, diguem-ne, per reformar el compromís de la Diputació amb la ciutat de Barcelona, per reformar el compromís de la Diputació amb el conjunt del país, però també per reformar el compromís de la Diputació amb l'educació, amb el coneixement, amb la cultura. Creiem que és un luxe per Barcelona que un equipament com aquest, d'aquestes característiques, hagi estat 90 anys buit, només amb alguna ocupació esporàdica, però buit. La centralitat d'aquest espai ens configura, doncs, moltíssimes oportunitats, i el que ens proposem és que en un període de 2 anys posar en el servei de la ciutadania un nou equipament, diguem-ne, polivalent, que pot servir tant per actes culturals, actes acadèmics, etc. Aquest és el compromís que avui expressem. Serà un auditori per 578 persones. Volem dotar-lo dels millors equipaments per tal de que sigui el màxim versàtil possible.